a l'Institut Henri Valor i al Centre de Molí de Magalló tenim joves estudiants de l'ESO, adolescents, que participen en un programa d'aprenentatge servei. Està finançat per la Fundació Ebro Arran la Fallera i ens permet poder fer projectes inclusius d'una part de la comunitat educativa. Ha estat una experiència molt satisfactòria, l'aprenentatge servei, que ha permès a aquests alumnes de l'ESO restaurar les bicicletes perquè les puguen reutilitzar a l'aulari infantil de Reis Catòlics.